Com això? Dona oxigenat una capa. Em refereixo que una vegada està fet el procés, està deixat secar i una... Per exemple, no es pot fer aquesta caixa, no es pot fer una caixa similar. Aquí teniu el que és un mollo amb 4 capses, i d'aquí la màquina el que fa és controlar i a la vegada neteja la fulla, o sigui, veu el detall. Tot això es col·loca dins de la màquina. No fem petits transparents i fem i llavors tot va per informàtic. Veieu una empresa d'aquesta molt curiosa de veure. I el carreguem, igual poden haver-hi coses que ens variïn. Perquè no variï res, l'important és que creixen els tons, amb la qual si tu tenies clar que això era verd i aquí ho estàs veient granate, és que havia passat alguna cosa. Independentment del plot, aquesta màquina sí que el que treu és realment el que després sortirà a màquina. Llavors aquesta màquina ens permet imprimir o fer proves de color en paper. Sí, perquè tot el que nosaltres veiem imprès en color representa que ho hem imprès en fiam magenta groc i negre. Aquesta planxa que hi ha aquí és el color groc. Val? Doncs aquí es posa una planxa verge. Quin color és quan és Pantones? O si treballeu Pantones com a Pantones per fer duotonos, veureu que sempre us queda moire. Per què no? Llavors, si veieu, això fa una diagonal i permet veure quan s'està abans de cobrir